cares d'alegria i satisfacció a l'acte de graduació de 59 alumnes de la 7ª promoció d'infermeria de la Universitat CEU Cardenal Herrera de Castelló. És satisfactori veure que després de 4 anys pues, arriba el gran dia i ho celebrarem com toca els professors, companys de classe. Satisfacció de Noelia i també de la seva família. Estamos muy orgullosos, muy contentos, su madre, yo, su hermana. Bueno, pues es la primera que se gradúa en la familia y estamos muy contentos, muy orgullosos, muy satisfechos. Avui és el seu dia, se gradúa d'infermera, estem molt contents tota la família i no res, que tant d'esforç pues, ha tingut la seva recompensa. Goig manifest en els pares i, com no, en les mares. Pues molta alegria perquè ja és el final de 4 anys d'estudi i pues sí, molt, molt emocionada. Més per ells també, sacrifici, molt sacrifici. I ara pues, ja és la recta final. Ha sigut molt una alumna exemplar i bueno, contentíssima. A més, és vocacional. Ha sigut una carrera per ella vocacional i està pues, super contenta i son pare i jo, la família, el sencer, estem molt orgullosos d'ella. Han estat 4 anys d'esforç i dedicació que culminen amb la celebració d'este acte. Pues es como una liberación de nervios de todo lo que hemos acumulado durante estos 4 años. Es como decir, ya hemos acabado, ahora sí que ya somos enfermeros. Ayer acabamos de defender el TFG, por fin. Y por fin, hoy es cuando ya liberas todos los nervios y ya de verdad disfrutas de lo que es la enfermería. N'hi ha moltes coses que destacar. La veritat és que els professionals que n'hi ha dins de la nostra universitat, els coneixements que tenen... Si important és la formació teòrica, més encara ho ha estat la part de les pràctiques. La más importante de nuestra formación y gracias a todos los hospitales y centros que nos han acogido por enseñarnos de verdad lo que es la enfermería, porque a través de las prácticas es cuando aprendes a lo que te vas a dedicar. Nosotros podemos saber todas las enfermedades, pero si no saben cómo tractarles o cómo hacerles técnicas de enfermería, realmente no sirven para res. El president del Col·legi d'Infermeria de Castelló i també professor d'Infermeria del CEU, Francisco Pareja, ha estat l'encarregat de llegir el jurament infermer. La 7ª promoció d'infermeria en Castelló, en el CEU. No? Bueno, pues això indica que l'infermeria està viva, que l'infermeria és dinàmica i que l'infermeria, afortunadament, va tenint relevos per poder anar prosperant. Tanmateix, este acte de graduació ha estat apadrinat pel doctor Joaquín Sánchez, gerent del Consorci Hospitalari Provincial de Castelló, qui s'ha referit al començament d'una nova etapa. Se passa de portar una vida més o menys reglada, pues, n'hi ha unes classes, unes pràctiques, uns horaris, i de repent pues, te tiren a la piscina de la vida laboral activa. Entonces és un repte. Un bon futur és allò que els augura la coordinadora del grau d'infermeria del CEU de Castelló, Isabel Almodóvar. Ya ha habido algunos que están destacando por querer ser investigadores y de hecho ya ha habido algunos que se han informado para querer continuar sus estudios con tesis doctorales, investigación, etcétera. Y ya tengo constancia de que muchos otros ya tienen propuestas de contrato de trabajo, o sea que creo que su futuro no es tan negro como puede pensar la gente. Nous professionals d'infermeria, amb un gran futur que ja comença.